Primer de tot, Pere, explica'ns, per qui no us conegui, què és l'Ecoselva? Ui, quant de temps tenim? Quants dies? Quantes hores? Tu comença, jo ja et tallaré. Penseu que la cooperativa és una entitat que es va fundar el 1900. Vull dir que enguany han fet els 120 anys, que han pintat un mural impressionant a l'entrada del poble de la Selva. I bé, jo diria que la cooperativa té l'esperit encara dels socis fundadors del 1200, que es va crear perquè la gent pogués viure o pogués mantenir les seves explotacions. I aquesta és una mica la filosofia que té la cooperativa La Selva. La cooperativa La Selva també està governada pels socis, per un consell rector, i funciona doncs, des de tot aquest període de 120 anys, funciona d'una forma molt democràtica. Vull dir, són els productors que estan al davant, són els que cada mes supervisen la gestió del director general i del comitè de direcció. Llavors, la cooperativa La Selva avui doncs, és una empresa que doncs, factura més de 25 milions d'euros, que hi ha 100 persones treballant, que té 2.200 socis, que té la seu social aquí a la Selva del Camp, però agafa més l'entorn i principalment també tota una zona de producció d'avellanes de Catalunya que es fa a Girona. Vull dir, tenim dos cultius importants, un que és l'avellana, que ja és el principal. Nosaltres som un dels principals productors i envasadors de l'avellana en denominació d'origen de Reus, i l'oli Antara, que doncs, és un oli que ha doblement premiat a nivell nacional i a nivell internacional. Per tant, tal com tu deies, tracteu tant l'avellana com l'oliva. I com funciona? Explica'ns més a fons com funcioneu, perquè tu comentaves que sou socis, sou cooperativistes. Com us organitzeu entre vosaltres? Bé, ja ho he dit. En principi, la cooperativa està organitzada amb els principis de Rothschild, de l'Aliança Cooperativa Internacional, i s'hem adaptat a la llei catalana i estem funcionant com una cooperativa normal i corrent. El que passa que els pagesos tenen delegada la gestió a un equip professional, però ells supervisen i marquen les directrius que ha de fer. El més important que té la cooperativa, doncs, jo diria que és les avellanes. La cooperativa doncs, és el principal productor d'avellanes de l'estat espanyol. És pràcticament el 80% de la nostra activitat doncs, representa l'avellana, un 10% l'oli, i amb l'avellana jo diria que fem tot el procés. Nosaltres avui també comptem amb un centre de recerca, que és el Mas del Victo, que són 40 hectàrees d'avellaner centrades a la recerca i a la investigació. Juntament amb l'IRTA, doncs avui nosaltres als anys 90 vam recuperar l'N9, que és un avellaner lliure de virus, que és el negret millorat de tota la vida, que aquest avellaner ha tingut un gran èxit, en aquests moments hi ha hagut una bonança de preus, doncs gràcies a la cooperativa de La Selva, que és l'únic viver a l'estat espanyol que produïm això juntament amb Agromillora. Doncs tenim el viver i també tenim doncs, tot el procés. Penseu que nosaltres pot arribar una avellana del camp, del soci que la pot portar. Aquesta avellana la podem netejar, la podem assecar, la podem estocar a les sitges, la podem trencar, la podem seleccionar, la podem calibrar per tamanys, la podem torrar, la podem fer-li granet, li podem fer farina, la podem convertir en pasta o la podem posar en una bossa amb denominació d'origen d'avellana de Reus i sortir al consumidor. Que pràcticament allò que diuen de la taula i del camp a la taula, doncs a la nostra cooperativa, amb una sola planta, es pot fer tot aquest procés. Per tant, quan parlem de Coselva, no parlem d'una cooperativa com podríem parlar d'una cooperativa d'un poble petit, com podria ser les Borges del Camp o Vinyols o qualsevol altra cooperativa, no? Que és molt més gran aquesta cooperativa, la vostra, la de la Selva del Camp. Sí, és clar. Pensem que el moviment cooperatiu, a Catalunya hi ha 450 cooperatives. D'aquestes 450 cooperatives, en els darrers 10 anys ja han desaparegut un 10%. Avui mantenir una empresa viva té moltes exigències, té molts requeriments, té molts impostos que pagar i doncs es fa difícil. I el que està passant
en el món de l'economia global, doncs és el que està passant també al món cooperatiu. Cada vegada es tendeixen a unir i a ajuntar les cooperatives. Vull dir, sí, en aquests anys, ja ho dic, han desaparegut pràcticament aquest 30% de cooperatives i en els propers 10 anys també és molt probable que també continuïn desapareixent moltes cooperatives. Avui, ja ho dic, si no hi ha un mínim de volum important de facturació, doncs és difícil de mantenir una cooperativa viva. No vol dir que el moviment cooperatiu desaparegui, al contrari, que el moviment cooperatiu s'enriqueix perquè les cooperatives que queden doncs, produeixen millor. Però aquesta idea de que cada poble té una cooperativa i podrà i continuarà sent, però haurà d'estar lligada amb una altra de més forta que tingui més pes per portar l'administració i les despeses que es generen dia a dia. I, a més, a això potser ara també s'hi ha sumat la pandèmia, no? Com ha afectat la pandèmia a les cooperatives? Mire, jo diria que ha tret del sector del vi, que l'ha afectat greument. El de més no ens ha afectat. Clar que ens ha afectat, no pots estar bé quan tot el món està malament i tota la gent està desesperada, primer per trobar la vacuna i segona per la mobilitat i no podem dir que estem... Però nosaltres tenim la sort, les cooperatives agrícoles en aquest cas, que estem treballant amb aliments. Els aliments són necessaris i a més nosaltres tenim la sort, a més, de treballar amb aliments saludables. Tant les avellanes com l'oli d'oliva són aliments saludables i, per descomptat, que el que hem de fer els humans, com a mínim els que podem, menjar 3 vegades al dia. Llavors, jo diria que la nostra activitat no s'ha vist afectada. Sí que hi ha hagut un canvi de tendència de compres. Per exemple, nosaltres tenim una agrobotiga, que és de les primeres agrobotigues que es va muntar a Catalunya. Clar, aquesta agrobotiga es nutria de molts clients que baixaven de Bilbao, que baixaven de Saragossa, que baixaven de Logroño, que baixaven cap a Salou i cap a Cambrils i quan tornaven doncs esperaven a l'agrobotiga, o els clients francesos que venien en cotxe a Salou i quan tornaven passaven per l'agrobotiga. Això sí que ha caigut d'una forma radical, però què ha passat? Si a l'agrobotiga hi sumem la facturació que tenim a través d'online, penseu que la cooperativa fa pràcticament 20 anys que ja tenia una pàgina web, que el primer any no hi va haver ni una comanda i el segon 2, me sembla. Doncs, clar, si posem la venda de l'agrobotiga física amb la venda online, veurem que hem tingut un creixement al voltant en aquests moments d'un 5%. Vull dir que si estàs preparat i hem tingut la sort de treballar amb aquests productes saludables, doncs no hem hagut de fer, en principi, cap tipus de reducció o d'això. L'altre tema és el tema greu, que el sector del vi està molt centrat al sector Horeca i tots sabem com està el sector dels restaurants i el sector de l'hostaleria. Malauradament, molt pitjor el que es voldria tothom que estigués i des d'aquí, des de Baix Camp Ràdio, esperem que es recuperi el més aviat possible. Pere, una pregunta. Llavors, clar, tu comentaves que ja teníeu la pàgina web feta de fa 20 anys. Sí. Llavors, no us heu hagut de reinventar, com hem vist en altres casos que les cooperatives s'han hagut de reinventar en aquest sentit i fer a correcuita una mica una nova pàgina web per poder seguir venent a gent que potser no s'hi podia apropar físicament a les cooperatives. Però, en canvi, també molta gent ens ha comentat en altres ocasions que en molts casos hi ha hagut persones que abans no consumien aquest producte de proximitat que ara sí que ho fan perquè diguem que el confinament els ha obligat una mica a aquesta tendència. Vosaltres ho heu notat des de l'Ecoselva?
Jo em costa molt de creure. Jo em costa molt de creure que la gent... Mireu, fer una pàgina web potent necessita molta publicitat per fer-la arribar a les xarxes. El sector nostre, que doncs, el segment que compra aquells aliments no és el segment la gent jove. La gent jove doncs, encara no estan avesats a comprar aliments per internet i el públic familiar doncs, penso que és molt reaci moltes vegades a coses noves. Llavors, una pàgina web nova que de la nit al dia l'obris i comencin a ploure les ofertes, doncs és difícil. Mireu, per consolidar una marca diu que es necessiten 10 anys. I jo diria que per consolidar una pàgina web es necessita, no dic que 10 anys, però sí que es necessita un període llarg. La tens que estar renovant constantment, i la tens que publicitar constantment, que la gent quan busquin avellanes, doncs sortint les avellanes de Conselva, que quan surti l'oli, surti l'oli d'Antara. Vull dir que tot això que sembla tan bonic i sembla tant d'això, doncs tot això es paga. Tot això es paga a internet. Així com nosaltres doncs, passem per un lloc i ens sé que obrim una pàgina web i ens fan publicitat, dius, si estava pensant jo en això. O estem en un restaurant i ens sé que ens surt una publicitat, estem en una zona i ens surt una publicitat d'un restaurant. Vull dir que tot el tema de la tecnologia avui està molt estudiat i està molt manipulat. Vull dir que doncs, no és tan fàcil de dir obre una pàgina web i ja vindran aquí. Vull dir, sí, vosaltres penseu que en un mes es poden arribar 350 comandes per internet, però doncs, són gent que sí que hi pot haver una part de gent nova, però una part doncs, des de la gent que ja venia comprant generalment amb aquest d'això. Però jo diria que la part de gent nova pot arribar al voltant d'un 10 o un 15%. Pere, ja per anar finalitzant, et volia preguntar, tu com a persona que està dins del món de la pagesia i que coneix com està, diguem, ara mateix al mercat, com creus que està el sector de la pagesia al Baix Camp? Doncs mireu, el sector de la pagesia ja fa anys que ha canviat d'una forma radical. Ha canviat, aquí a la Selva deien abans que una casa que feia 100 sacs d'avellanes ja era una casa doncs, important o una casa rica. Avui nosaltres tenim socis que fan més de 1.000 sacs d'avellanes. I tenim algun soci que fa més olives que tota una cooperativa com l'Aleixar, per exemple. Vull dir que avui la producció d'aliments té que professionalitzar-se moltíssim. Malauradament, avui estem, ja ho explicava abans, estem en una economia d'escala dins del món bancari, dins del món del comerç, dins del món de la distribució. Cada vegada menys supermercats tenen més quota de mercat. Hi ha supermercats que tots ho sabem que tenen un 35 o un 40% de tot el que compren les famílies d'això, i comercialitzar, produir aliments. Nosaltres aquí al Baix Camp tenim dues coses importants. Terra apropiada i temperatura. Tenim una mica de mancança d'aigua, però l'aigua avui pràcticament hi ha molts sistemes de recs localitzats, que per cert que a la cooperativa també tenim una secció de recs, que es pot racionalitzar molt bé l'aigua, però avui, si no produeixes aquests aliments d'una forma molt més industrial, doncs malauradament tindràs poca probabilitat de sobreviure. És evident que el consumidor cada vegada més està més compromès amb productes de proximitat i de sans. Però penseu que si vosaltres aneu
a la gran distribució, doncs, i voleu comprar mongetes, doncs les menjareu del Marroc, perquè si vosaltres voleu comprar mongetes que es produeixin a Vila-seca o Riudoms, que en aquesta època s'han de produir en un hivernacle, doncs serà difícil de trobar-ne, encara que hi ha algun productor local que hi està apostant, però doncs, serà difícil. Vull dir que s'hem d'acostumar a ser més compromesos en productes, hem d'acostumar-nos a buscar, si volem comprar avellanes, hem de buscar que tinguin la denominació d'origen. Si volem comprar oli, hem de mirar que tinguin la denominació d'origen Siurana. I si comprem productes d'aquí, doncs sí que estarem ajudant indirectament als productors. Però si no ho fem, doncs l'oli, els productors del Baix Camp desapareixeran. Mireu, el preu de l'oli enguany, aquesta campanya, ha anat al voltant de 2,5 euros al quilo d'oli. Nosaltres hem liquidat aquesta campanya l'oli als productors a 3,13. 3,13, que no crec que hi hagi ningú que pugui liquidar sobre aquests nivells de preu, però què passa? Encara que dins d'aquest 3,13, si no tens l'explotació dels olivers d'una forma molt mecanitzada, doncs difícilment podràs tirar endavant la nostra explotació. I també el productor ha de pensar que darrere de cada producte hi ha d'haver una marca potent. Si no hi ha una marca potent, doncs serà difícil que pugui sobreviure aquest tipus d'explotació. Així que, per un costat, necessitem que el consumidor es comprometi més en productes locals i, per l'altra part, doncs, hem de fer també un esforç de produir d'una forma al màxim industrial. És evident que avui, i això és el que estem ensenyant al Mas del Victor, no podem passar un quart d'hora esporgant un avellaner tradicional d'aquells que tenen 100 anys. Vull dir, perquè aquest quart d'hora d'aquesta persona val més que totes les avellanes que produirà aquest avellaner. Vull dir que l'hem d'anar amb arbres joves que produeixin més i que siguin molt més fàcils d'esporgar i de manejar el cultiu. I gràcies a Déu, avui doncs, tant els ametllers com els avellaners com l'oliver, doncs avui tenim un grau alt de mecanització. Doncs bé, Pere, no res. Esperem i des d'aquí, des de Baix Camp Ràdio, des de la plaça, animem a tots els nostres oients a seguir consumint aquest producte de proximitat que tan bo és, jo ho corroboro, l'avellana, l'oli d'oliva és boníssim a banda de saludable, com tu comentaves abans, així que animem els nostres oients a seguir consumint aquest producte de quilòmetre zero que tan a prop tenim i tanta sort tenim de tenir tan a prop, no? Pere Ferrer, moltes gràcies per estar avui amb nosaltres a la plaça. Moltes gràcies a vosaltres i penseu que fem promoció dels nostres productes, fem promoció del territori i, per descomptat, del nostre país. Així és. Moltes gràcies. Adéu.